casa acollirà aquest cap de setmana per primer cop les festes del Rocío a Catalunya. Fins ara s'havien fet amb Moncada i Reixac. S'ubicaran en una finca privada al costat del polígon de Camp Petit. Avui se'n els darrers preparatius. L'acte més concorregut serà la missa de diumenge i el rosari de l'Aurora. Es calcula que hi passaran més de 4.000 persones. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui també veurem que demanaven els mestres de primària i secundària de tot el Vallès amb la manifestació que va fer ahir a la tarda a Sabadell. Reclamen una rebaixa de les ràtios i de les hores lectives i que es cobreixin les baixes laborals des del primer dia de curs. Els manifestants també es mostren contraris a la proposta de la Generalitat de fer nomenaments segons els llocs de treball específics, la qual cosa per als sindicats facilitarà els nomenaments a dit. També coneixerem el cas de Luisa Villar, una terrassenca que exigeix a Mútua que l'operin ja després de 7 anys d'espera. Fou diagnosticada el 2009 d'una lesió lumbar, però no ha ingressat a les llistes d'espera de cirurgia fins a aquest mes de març. La plataforma en defensa de la sanitat pública s'ha concentrat avui per donar-li suport. I veurem la unanimitat comarcal en favor d'una política industrial comuna. Es desplegaran noves mesures per afavorir la reindustrialització de la comarca, com la creació d'una taula de treball, per definir el model territorial i mesures fiscals per incentivar la instal·lació d'empreses. Terrassa acollirà aquest cap de setmana per primer cop les festes del Rocío a Catalunya. Fins ara s'havien fet a Montcada i Reixac. Les carpes ja estan muntades al costat del polígon de Camp Petit i aquest matí s'ornamentaven els interiors. L'acte més important serà la missa de diumenge i el rosari de l'Aurora. Aquest cap de setmana Terrassa acollirà per primer cop la celebració catalana de les festes del Rocío. L'espai on es realitzaran els actes serà en una finca privada al costat del polígon de Camp Petit. El motiu del trasllat de les festes, que s'havien fet sempre a Montcada i Reixac des de fa 33 anys, és un conflicte mediambiental que va acabar amb un expedient sancionador. La Federació d'Entitats Culturals Andaluses, la FECAC, que és qui organitza, un cop l'Ajuntament de Montcada va denegar l'autorització, va triar Terrassa com a nova ubicació per celebrar el Rocío. Des de l'Ajuntament de Terrassa s'ha puntualitzat que el lloc escollit, al nord de la ciutat, està lluny de zones habitades i no provocarà molèsties als veïns. La matinada de dissabte començaran a arribar les germandades per la via verda de Búnica fins a la finca, on ja estarà instal·lada la Virgen del Rocío. L'acte central, i el més concorregut, serà el diumenge de Pentecosta, quan a les 10 del matí hi haurà una missa oficiada pel bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saïd Meneses. Un altre dels moments més assenyalats serà el Rosari de l'Aurora, diumenge a la nit. La missa de l'Alba, dilluns, posarà el punt i final. En aquesta edició hi participaran 23 germandades rocieres de tot Catalunya, a més de diverses entitats i associacions. La FECAC calcula que hi passaran més de 4.000 persones. Parlem ara de l'ensenyament... La... Ah, perdó, de la comissió informativa que es va fer ahir al Parc Audiovisual, a l'antic edifici del Tòrax. L'oposició qüestiona que no es demani dedicació exclusiva per a la gerència del Parc Audiovisual. La Comissió Informativa de Societats Municipals va a tractar aquest tema. La rendibilitat de les inversions i el procés de selecció de la nova gerència ha generat debat entre govern i oposició. Sis persones es postulen per donar al Parc Audiovisual l'impuls que necessita per créixer i posicionar millor les instal·lacions en el sector. La presentació de candidatures es va tancar el 16 d'abril i ara s'està valorant quina encaixa més amb el perfil buscat. La Comissió Informativa de Societats Municipals ha visitat aquest dimecres el parc per conèixer les instal·lacions, el personal i el funcionament del complex. Allà mateix ha celebrat la reunió ordinària mensual, aquest cop dedicada exclusivament a parlar de Patrimoni Municipal de Terrassa i Parc Audiovisual de Catalunya, les empreses que el gestionen. Els responsables del complex han presentat la memòria del 2015 l'estat actual de les instal·lacions i el mapa d'inversions. L'elecció de la gerència ha estat un dels aspectes més qüestionats per l'oposició i debatuts a la reunió. El càrrec està vacant des del febrer, després que Pieta Hernández, també director del Servei de Cultura, el deixés a no poder dedicar-hi prou temps. El govern assegura que es prioritzarà que la persona escollida pugui donar prestigi al parc i que el temps de dedicació serà un aspecte secundari. L'oposició, però, veu contradictori que es vulgui donar un impuls definitiu al complex i, en canvi, no sigui requisit imprescindible que el nou gerent tingui dedicació exclusiva. També han qüestionat el rendiment de la inversió al parc audiovisual amb una important càrrega financera. Aquí ha començat un altre debat sobre si el projecte era viable d'entrada i si l'Ajuntament va fer bé en reclamar l'edifici del tòrax a l'Estat antic titular. La manca de consens polític s'ha vist com un punt feble del projecte. La propera reunió de la Comissió de Societats Municipals es farà a Torre Bonica i es centrarà en la Fundació Sant Llàtzer. La comunitat educativa s'ha manifestat per reclamar un seguit de mesures. Un centenar de professors i representants dels sindicats de l'ensenyament públic han reclamat una rebaixa de les ràtios i de les hores lectives i que es cobreixin les baixes laborals des del primer dia de curs. També demanen que el tancament de línies de P3 no es faci només a les escoles públiques, sinó que també es faci a les concertades. Prop d'un centenar de professors i representants dels sindicats de l'ensenyament públic s'han congregat aquest dimecres a la tarda per reivindicar la millora de les condicions laborals en aquest sector. Les protestes han tingut lloc a Sabadell davant la seu dels serveis territorials del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Durant l'acte s'ha llegit un manifest per denunciar l'acció de govern de la Conselleria d'Educació que proposa un pla pilot per fer nomenaments segons la definició de llocs de treball específics, fet que suposa per als sindicats nomenaments a dit. D'altra banda, s'ha exigit que hi hagi substitucions per al personal docent que està de baixa des del primer dia de curs, així com la reducció d'hores lectives del professorat i de les ràtios d'alumnes per aula. Ara, en aquests moments en què les ràtios de les públiques que estaven a 27 alumnes en primària i que no és... Sí que es pot fer classe, però no es pot donar la millor atenció als nostres alumnes, demanem que les ràtios es baixin a, 20, a 23 alumnes. Aquesta rebaixa del nombre d'alumnes per classe es reclama també com a solució per evitar que s'eliminin línies públiques a P3. I és que la reducció de la demanda per al curs vinent ha provocat que diferents ciutats s'estiguin plantejant el tancament de diverses línies. Concretament en Terrassa es parla de... segurament es faran 6 o 5 tancaments de P3 i sempre cauen en la pública. Demanem que els tancaments també es facin en la concertada perquè s'estan finançant en, en fondos públics, en peles públiques. Durant aquest dimecres, els sindicats han convocat manifestacions en diferents punts del país. La concentració de Sabadell ha plegat a mestres de primària i secundària de tot el Vallès Occidental. Més manifestacions. Parlem ara de la que ha fet la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública per donar suport i fer públic el cas de Luisa Villar. La pacient fou diagnosticada el 2009 d'una lesió lumbar, però no ha ingressat a les llistes d'espera de cirurgia fins a aquest passat mes de març. Luisa Sabillar té 51 anys i en porta gairebé 7, esperant que algun cirurgià de Mutua Terrassa l'operi d'una lesió lumbar. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública ha convocat una concentració aquest matí de dijous per donar-li suport en la presentació d'una reclamació més al Departament d'Atenció al Client de l'Hospital. Pues pedir que me operen ja, perquè jo crec que des del 2009 que estan les proves fetes, hechas... Eh, yo creo que ya han tenido tiempo de solucionarlo, porque esto me ha traído muchas consecuencias. El llevar los parches de morfina, antidepresivos, me ha hecho tener un accidente por ir en malas condiciones, con lo cual me he fracturado dos vértebras, la hernia que tenía a nivel discal ha empeorado bastante y ahora está, eh, hay una hernia que está, ha desplazado la médula y la está comprimiendo. Y, y claro, las lumbares han empeorado mucho más. A mí me despidieron del trabajo a la semana de estar de baja ya porque previeron que iba a ser una hoja muy larga. y bueno, así estamos. No, ya no podré volver a trabajar nunca más. Villar té dolor des del 2007. Està diagnosticada de diverses hèrnies lumbars des del 2009 i no va ser inclosa dins la llista d'espera de cirurgia fins al març de 2016. Aquests terminis tan llargs per derivar-la i la manca d'algunes proves necessàries que ella mateixa ha hagut de pagar de la seva butxaca han agreujat la seva lesió, arribant a afectar també les cervicals. No deixem mútua perquè l'hospital lliura avui els Premis d'Infermeria de Recerca que arriben a la 22a edició, aquest any amb el lema Servei, Humanització i Eficiència. L'acte es fa coincidint amb el Dia Internacional de la Infermeria que, acaba, que cada any se celebra el 12 de maig. El premi és de caràcter transversal i engloba les àrees hospitalària, atenció primària, sociosanitària i l'activitat sanitària privada. Durant tot el matí s'han anat presentant els 21 treballs que s'han presentat i que opten el premi. També al matí el periodista Josep Cuní ha fet una conferència. No serà fins aquesta tarda que es farà públic el guanyador o guanyadora d'aquest 22è Premi d'Infermeria Mutua Terrassa. Unanimitat a la comarca en favor d'una política industrial comuna. Es desplegaran noves mesures per afavorir la reindustrialització, com ara la creació d'una taula de treball per definir el model territorial i mesures fiscals per incentivar la instal·lació d'empreses. Són alguns dels acords adoptats pel Consell d'Alcaldes en la reunió celebrada ahir. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses ha aprovat per unanimitat un acord per desplegar el Pla de mesures del Pacte per la reindustrialització del Vallès Occidental. La trobada també ha servit per reafirmar el compromís per impulsar la coordinació d'una política industrial comuna. Entre les polítiques concretes contemplades al document destaca crear una taula de treball de comerç a nivell comarcal per definir el model territorial aquesta mirada conjunta que podem tenir tots plegats serà en benefici en benefici d'aquesta lectura de model territorial, perquè no, no parlarem tant, ni parlem ja a les ciutats de, de model comercial, estem parlant de model de ciutat, en el qual de ciutats en el qual el comerç és una part activa en l'àmbit social, en l'àmbit econòmic i d'atracció turística, però també hem de par... pensem que hem de parlar d'un model de, de país. També s'ha acordat fer una diagnosi del sòl industrial existent per facilitar-ne la dinamització i preservar-lo amb el compromís de no requalificar-lo davant de situacions de deslocalització o tancament d'una empresa industrial. La nostra fortalesa és precisament la indústria. És precisament la capacitat que tinguem de mantenir aquesta indústria i de transformar-la en indústria puntera i capacitada, però que és la indústria la que ens ha de proveir els llocs de treball. Per impulsar l'activitat econòmica i atraure noves empreses, una altra de les mesures és incentivar la seva instal·lació amb mesures fiscals comunes a tots els municipis de la comarca. En l'àmbit de la formació es pretén activar un nou instrument comarcal per impulsar l'FP. A més, el Vallès s'oferirà al Servei d'Ocupació de Catalunya per acollir proves pilota en el desplegament territorial de la nova llei d'ocupació. D'altra banda, també hi ha hagut consens del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental per fer front a l'emergència habitacional i la pobresa energètica, rebutjant la suspensió del govern central i buscant alternatives legals per continuar donant el servei necessari. Finalment, el secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat, Oriol Amorós, ha assistit al Consell per explicar les actuacions previstes en matèria de refugiats i ha destacat la feina feta a la comarca. El col·lectiu de la Taula de l'aigua xifra en 3,65 milions d'euros anuals els costos de la gestió privada. Representa el 21% del cost total del servei de l'aigua i segons els membres de la Taula, aquests diners, en cas d'una gestió pública, es podrien destinar a millorar el servei, la seva qualitat i fer-lo més sostenible. La Taula de l'aigua ha presentat un informe en el que desglossa el rebut de l'aigua i explica on va per a cada euro que es paga. Segons aquest estudi fet a partir de dades de Mina d'Aigües de Terrassa i el Registre Mercantil, una gestió pública seria més eficient i oferiria un servei de més qualitat. Per argumentar-ho, l'informe ha dividit el cost del rebut en dues parts. La primera, la més gran, la que suposa un 79% de la factura, correspon al cost associat a l'aigua i que inclou les despeses de personal, energia, tractament de l'aigua, manteniment i amortitzacions. Aquest cost és de 13,8 milions anuals. Ara bé, la segona part del cost, el 21% restant, és aquella no associada a l'aigua i que, segons l'estudi, es podria estalviar amb una gestió pública. Un estalvi que arribaria als 3,65 milions d'euros. Aquí s'inclou les pèrdues d'aigua, despeses financeres, beneficis de mina, publicitat i impostos. Aquest 21% és un cost que està associat al sector privat. Llavors, si aquests costos ens estalviem, podem pensar, per exemple, tenir una política de medi ambiental més sostenible, tenir una política, per exemple, doncs, que millori la qualitat de l'aigua, que millori les infraestructures, doncs, per exemple, per eh, resoldre el problema que tenim, que tenim més de 220 quilòmetres de canones de fibrociment, d'auralita, que generen grans deficiències en la xarxa perquè tenen trencadisses fàcilment i això ens genera més pèrdues. Podem tenir una política de gestió social de la gent que no té recursos per poder pagar, millorar-ho. Des de la taula també s'adverteix que el cost de liquidació del servei seria molt menys elevat que el que ha dit Mina, d'uns 60 milions. El cas de Montorrers del Vallès que també l'empresa eh, parlava també de costos milionaris per acabar la concessió i al final han acabat pagant 150.000 euros jo no dic que Terrassa sigui això, però és probable que el que diu el Joan Galladó, que aquests dos milions d'euros, sigui més aproximat al que, acaba, al que pugui acabar costant. La taula de l'aigua també ha donat suport als treballadors de mina i ha defensat la subrogació completa de la plantilla a una nova empresa pública. La ronda de presentacions de la proposta del Pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus ha arribat aquest dimecres al districte 1. El casal cívic del cementiri vell ha acollit l'acte en el qual diversos responsables municipals han explicat la iniciativa a les entitats. D'aquesta manera es vol ampliar i millorar el document amb els suggeriments i aportacions del conjunt de la ciutadania i els principals agents del territori. El pacte ha de passar pel plenari del Consell Municipal de Medi Ambient, i posteriorment està previst elevar-lo al el ple municipal per a la seva aprovació. La CUP lamenta que els partits polítics representats a l'Ajuntament de Terrassa, tret de la pròpia CUP i el grup de Convergència, no vulguin modificar l'horari de celebració del ple municipal. Recorden que els plens ordinaris se celebren el darrer dijous de cada mes i comencen a les 6 de la tarda. La CUP ja va Proposar la setmana passada avançar les sessions al matí, de forma que comencin a les 10 i s'allarguin les hores que siguin sense haver de patir els inconvenients actuals. Per la formació anticapitalista, els tempos actuals del ple són un atac per a la participació ciutadana, per a la qualitat del debat polític i pels drets dels treballadors municipals. La CUP també lamenta un problema afegit després que l'alcalde Ballar obtés per suspendre el darrer ple a mitjanit, quan encara quedaven per debatre una proposta d'Esquerra Republicana, una de Terrassa en Comú i tres de la CUP. ...que s'estiguin acusant tu els recolzes. Per cert, que la CUP ha manifestat que es nega a participar eh, dels actes en pro d'una Unió Europea que, segons la formació política, avergonyeix la humanitat amb sang a les seves fronteres. De fet, la CUP ja no va participar aquest dilluns de les celebracions del Dia d'Europa perquè entenc que l'actual model polític, jurídic i econòmic de la Unió Europea ha pervertit qualsevol projecte que un dia pogués haver semblat solidari entre els pobles d'Europa. Un club natació Terrassa amb molta ambició vol donar la sorpresa davant l'Atlètic Barceloneta. Avui arrenquen les semifinals del play-off pel títol a la piscina de Sant Sebastià. El conjunt agarenc no descarta allargar al màxim l'eliminatòria contra el vigent campió de Lliga i favorit el títol. Les semifinals del play-off pel títol de la divisió d'honor masculina de Waterpolo arrenquen aquest dijous amb el primer partit de la sèrie entre l'Atleti Barceloneta i el club Natació Terrassa a la piscina de Sant Sebastià. Està clar que el conjunt de Xus Martín, que d'aquí unes setmanes afronta la Final Six a Budapest, Hongria, surt com a favorit en aquesta eliminatòria. Els mariners han guanyat als agrencs tots els partits disputats aquesta temporada, tant a la Lliga com a la Copa, però els de Dida Covacho arriben en confiança. La bona imatge mostrada als quarts de final contra el Mataró permet somiar amb allargar l'eliminatòria. Venim de, partits, de fer dos partits molt, molt bons amb el Mataró, amb un gran nivell, dos partits molt físics, que ens poden donar un avantatge a la Barceloneta, ja que ells venen de jugar partits molt fàcils, i llavors nosaltres venim amb tota la il·lusió i amb totes les ganes de, de donar el màxim i, i aviam si podem donar la sorpresa. Nosaltres doncs jo crec que jugant com nosaltres sabem jugar i ells que tinguin un mal dia o potser no tenen un bon dia, doncs nosaltres podem donar una sorpresa, estic convençut. L'equip arriba molt bé, molt bé, físicament i psicològicament. A sobre aquesta, aquesta motivació que hem tingut d'haver guanyat a Mataró allà a casa seva, doncs això ens ha donat un xute per, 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 acabar el que ens queda de temporada, que és una setmana o dues setmanes. L'opció hi és, passar per tindre sort. Sí, vale, passa perquè s'alineen una sèrie de factors, no? que nosaltres estiguem molt encertats en defensa, que és la línia que estem portant tota la temporada, i que després, ofensivament, pues, també tinguem aquest efecte golejador que en moments de la temporada ens ha faltat. Per aquest partit, que arrencarà a tres quarts de nou del vespre, el tècnic Agarenc té la important baixa del seu capità, Òscar Aguilar, amb una fisura al timpà en el darrer partit disputat a Mataró. Els mariners, amb tota probabilitat, no podran comptar amb el boia Balazirany lesionat i amb el dubte d'última hora de Marroca. El segon partit d'aquesta eliminatòria tindrà lloc diumenge a Terrassa, a tres quarts d'una del migdia. Si fos necessari un tercer partit, també es disputaria a Barcelona el dissabte 21 de maig. Queden dos dies perquè comenci la final, Final Four, de l'Eurohockey League, que tindrà lloc al complex esportiu municipal Pau Negre de Barcelona. Ja s'ha donat el tret de sortida per a la Champions de l'Hockey Herba, amb la presentació que s'ha fet aquest migdia a ahir al migdia, al Museu Olímpic i de l'Esport. L'Atlètic serà el representant de la Lliga Espanyola en aquesta competició i entre l'expedició groc i negre, la il·lusió és màxima de cara a donar la sorpresa, atès el potencial dels rivals. Recordem que el conjunt de ruller Pallarols s'enfrontarà dissabte al Campon holandès en una de les semifinals. S'espera una massiva presència d'aficionats de l'Atlètic per la proximitat del desplaçament en una cita que serà històrica per al Club de Can Salles. en aquest moment sempre hi ha els 3 millors d'Holanda, els 3 millors d'Alemanya, els 3 millors de Bèlgica, els 2 millors d'Anglaterra i els 3 millors d'Espanya, de, doncs al final eh, arribar a una Final Four és, és, és molt difícil eh, i es pot veure sempre amb els resultats perquè sempre és molt difícil que arribi un equip eh, català o espanyol a, a la Final Four i, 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 molt contents. La clau és dissabte perquè si guanyes dissabte... Eh, Uh, a final les finals ja diuen que no juguen sinó que es guanyen. Doncs crec que la clau és a uh, Disapte donar-ho tot, uh, encara que en, que ens quedem sense forces a, a l'últim minut i uh, i quan, quan s'acalla el partit uh, que no ens podem morir ja ja trobarem per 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 recuperar-nos per la final, però pues sí, sí, uh, només pensem en dissabte. només pensem en el Campong i, i el qui qui el, el que passi diumenge doncs doncs ja arribarà Afrontem el partit, bueno, de fet afrontem tot el tot aquest cap de setmana amb la màxima il·lusió. Per nosaltres és és una fita històrica estar a la Final Four i doncs arribarem arribem allà en les millors condicions després de tres victòries. Hem guanyat els dos partits de quarts de final al play-off amb molt bones sensacions i bueno, doncs estem molt animats, molt motivats i, i anirem al partit del Campong amb amb la màxima il·lusió i a disfrutar de l'ocasió. Parlem ara de futbol perquè el Sant Cristóbal s'ha col·locat en segona posició ocupant plaça de promoció d'ascens a la primera catalana. Ahir a la nit es va reprendre el derbi contra el Sant Lorenzo, que es va suspendre fa dues setmanes per la pluja en el minut 50 i amb un 1, 1 a 0 per als parroquials. Durant els 40 minuts restants disputats aquest dimecres al municipal de Can Anglada no s'ha mogut el marcador, tot i que hi ha hagut ocasions clares per a un i altre equip. Cabrera, per al Sant Cristóbal, ha rematat el travesser, però els de Francesc Pinyol també han posat a prova el porter Dani del Río en un partit que s'ha allargat 6 minuts i que ha acabat amb alguna pica baralla entre jugadors dels dos equips. Al final, triomf del Sant Cristóbal, que ja porta 7 jornades consecutives guanyant. Els de Quique Castro li treuen la segona plaça al Cardedeu, el seu proper rival, que també té 56 punts, però amb el gol a baraix de moment favorable als agarencs. Els parroquials es col·loquen a només 3 punts del líder, el Ripollet, quan queden 3 jornades per acabar la Lliga. Sant Lorenzo, per la seva banda, és un Z amb 39 punts i encara no té garantida la permanència. Quique Castro, tècnic del Sant Cristóbal, parlava de la importància d'aquests 3 punts. Sí, sí, está claro que en el partido atrasado todo el mundo lo, lo suma y ahora ya lo hemos sumado y bueno, pues, ha coincidido que ahora nos no hemos, hemos puesto en... En zona de, de playoff, quién nos lo iba a decir hace tres meses, y bueno, pues ahora tenemos la, toda la ilusión del mundo a ver si, si no nos bajamos de ahí los tres partidos que quedan. Este domingo tenemos un duelo directo con Cardedeo y a ver si allí, pues si somos capaces de, de ganar, pues seguir con las 8 y pues lo tendremos casi hecho. Y bueno, a ver, lo importante es que, sobre todo ahora, después de haber ganado hoy, ir allí y no perder, que nos mantendría en la zona privilegiada que estamos ahora. El Clonetació Terrassa acull fins aquest dissabte la tercera prova del circuit Padelcat, el circuit de Padel amateur més veterà, reconegut i popular que es disputa a Catalunya sota l'organització de Master Sports. La competició contempla 5 categories masculines, 4 categories femenines i 3 categories mixtes. De fet, les categories d'iniciació, la cinquena masculina i la quarta femenina, s'incorporen aquest any. Una altra de les novetats d'aquesta edició és l'augment de l'oferta lúdica. S'ha instal·lat una zona d'oci en la qual es durà a terme un torneig de futbolí el dissabte 14 i s'habilitarà un inflable per als més petits. El circuit Padelcat 2016 es presenta després del gran èxit assolit en la darrera convocatòria amb una mitjana de més de 230 parelles per prova i superant per primer cop la xifra de 400 parelles inscrites al màster final. Cremó d'estómac de Maria Rosa Aragall ha guanyat el premi Tal com sents. El concurs dona sortida a les inquietuds artístiques dels professors i docents, un col·lectiu de professió absorbent amb poc temps per a la creació literària. El certamen està dotat amb 300 i 100 euros. Ahir es van lliurar els premis a l'Institut Blanchard. La sala d'actes de l'Institut Investigador Blanchard ha acollit aquest dimecres a la tarda el lliurament de la quarta edició del Premi de Contes Tal com Sents. L'obra guanyadora ha estat Cremó d'estómac de Maria Rosa Aragai Carrera, professora de l'Institut Pau Vila de Sabadell. El segon premi ha estat per converses a viva veu de Rosa Pons i Solà, professora de l'Institut Pere Vives Vic d'Igualada. En guany s'havien presentat 38 obres, de les que finalment, i després d'una llarga deliberació, el jurat havia seleccionat 17 contes. Tots ells formaran part del llibre que s'editarà l'any que ve i que estaran il·lustrats per alumnes del batxillerat artístic. Abans del lliurament s'ha fet la presentació del llibre Persecució i altres contes, un recull dels 17 relats seleccionats en la convocatòria de l'any passat. L'acte ha estat amenitzat pel guitarrista Víctor Servilla del Conservatori Municipal. El concurs de contes vol donar sortida a les inquietuds artístiques dels professors i docents, un col·lectiu de professió absorbent amb poc temps per a la creació literària. El tal com sents està dotat amb 300 i 100 euros pels guanyadors. Terrassa se suma un any més a la commemoració del Dia Internacional dels Museus, que se celebra el 18 de maig. Com en anteriors edicions, hi haurà jornades de portes obertes i altres activitats adreçades a divulgar el patrimoni de la ciutat i a apropar-lo a la ciutadania. Un any més, Terrassa sumarà la commemoració del Dia Internacional dels Museus, que es celebra el 18 de maig amb jornades de portes obertes i altres activitats adreçades a divulgar el patrimoni cultural i apropar-lo a la ciutadania. A més, la nit del dissabte 21 de maig, la Seu d'Ègara participarà a la Nit dels Museus, durant la qual milers d'equipaments museístics de tot el món obriran en horari nocturn. Així doncs, els dos dies d'aquest proper cap de setmana i el dimecres que ve, 18 de maig, seran jornades de portes obertes a la Casa Alegre de Sagrera, al Castell Cartoixa de Vallparadís i a la Seu d'Ègara. En els casos de dissabte i dimecres, el Museu del Carrer Font vella obrirà al matí de 10 a 1 i a la tarda de 4 a 8. Els altres dos museus terrassencs obriran les seves portes de forma gratuïta tant dissabte com dimecres de 10 a 2 quarts d'una en horari matinal i de 4 a 7 de la tarda. Durant el diumenge, l'horari d'entrada lliure serà el mateix per als tres museus, durant el migdia d'11 a 2. A més de les jornades de portes obertes, el Museu de Terrassa mostra cada any de forma destacada una peça del seu fons, amb el títol La joia del museu. Enguany, la peça triada és la maleta de viatge del futbolista professional Josep Parra. El jugador terrassenc va ser internacional per Espanya al Mundial de Brasil i va jugar durant 12 anys a primera divisió a les files del Reial Club Deportiu Espanyol. La històrica maleta, que encara conserva diverses etiquetes dels hotels on Josep Parra es va allotjar durant la seva carrera professional, es pot veure a la Casa Alegre de Sagrera a partir d'aquest dimecres fins al proper 12 de juny. També dins del marc del Dia Internacional dels Museus, la Seu d'Egara participarà en la dotzena edició de la Nit dels Museus. El conjunt monumental ha programat una sèrie d'activitats gratuïtes en horari nocturn per al proper dissabte 21 de maig. A partir de dos quarts de deu es projectaran dos documentals sobre les pintures de les esglésies romàniques i posteriorment tindrà lloc un concert de violí i violoncel amb la interpretació d'obres de Corelli, Bach i Beethoven. La nit dels museus, que cada any compta amb la participació de més de 3.000 centres d'una quarantena de països, pretén facilitar la visita dels museus i atreure nous públics. Arriba la segona edició de la Tarragada de Jocs, la setmana del joc en català de Terrassa, el Centre de Normalització Lingüística pretén amb aquesta iniciativa potenciar l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit. Jugant, els nens i nenes desenvolupen la seva personalitat, aprenen a prendre decisions, es fomenta la creativitat i proporciona espais de plaer i divertiment per a totes les edats. Però trobar jocs en català a vegades no és senzill. Per potenciar l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit i sector, entre el 17 i el 21 de maig se celebra la segona terregada de jocs, la setmana dedicada al joc en català. La iniciativa neix en el marc de la campanya I tu jugues en català? del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí. Per tant, atesa la importància d'aquest àmbit i que encara hi ha feina per fer, d'aquí ve que es creï aquesta campanya, la campanya del I tu jugues en català, que vol contribuir justament a potenciar-ne l'ús, potenciar l'ús de la llengua catalana en el sector del joc i de la joguina. La intenció de tota la campanya és de promoció del joc en català, però l'atregada també té l'objectiu de demostrar que hi ha jocs per a totes les edats i per a totes les èpoques de l'any. De la programació d'activitats de la setmana destacant partides d'escràbal i altres jocs de taula i la festa de dissabte a la plaça del Vapor Ventalló de 12 del migdia a 8 del vespre. La campanya I tu, jugues en català, es va posar en marxa el 2013. Des de llavors s'hi han adherit 407 establiments, 9 a Terrassa, 7 fabricants de joguines i diverses administracions. Marxem, que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.